Un nou dia comença el Tour Marroc en solitari 2026. Com ja us vaig comentar, avui he fet nit a l'hotel Ajor Fes, un petit hotel amb molt bona relació qualitat-preu i després amb un bon esmorzar. El gerent sempre va estar molt atent. És un hotel del que si torno a passar algun dia per aquí, potser repeteixo. Avui toca deixar Fes i posar-nos cap al nord. La destinació final és Efnidek, Castillejos, a tocar de la frontera amb Ceuta, però abans de marxar tinc un petit problema. El GPS continua sense funcionar. Com ja vaig explicar a l'etapa anterior, l'antena GPS de la tauleta ha deixat de localitzar senyal. Això complica bastant les coses. Amb el telèfon vaig fent, però no és ni de bon tros la mateixa comoditat. I avui em queden més de 300 quilòmetres. Així que toca fer el que es feia als viatges antigament, quan no existien els navegadors. Quan no sap algo, preguntar. I després d'haver fet una visita molt ràpida a Fes, vaig sortir de la ciutat. Fes és una de les grans ciutats històriques del Marroc. Es considera tradicionalment el seu principal centre religiós i cultural, i la seva Medina és una de les més grans joies urbanes del país, però avui no puc dedicar-li el temps que realment mereix. És una d'aquelles ciutats que necessitaria un documental sencer, per això me'n vaig amb una promesa: algun dia tornaré a Fes. A la sortida de Fes vaig aprofitar per repostar en aquesta benzinera, perquè no sabia que em podia trobar a la carretera. Surto de Fes i començo a avançar per la carretera N4. A diferència d'algunes de les etapes anteriors, avui la ruta es desenvoluparà principalment per carreteres nacionals. Hi haurà més trànsit, més pobles i més vehicles, però també descobriré paisatges espectaculars. El paisatge és molt més verd que el que he deixat enrere durant les primeres etapes. Camps de cereals, arbres, zones humides i a l'horitzó, les muntanyes. I aquí comença un dels trams més exigents de la jornada, la carretera N4 i després també la carretera N13 quan l'agafi. Estaven en molt mal estat. El carril dret presenta molts trams enfonsats i l'asfalt està força deteriorat. A més, hi ha zones en obres. Per tant, toca baixar el ritme. Avui no es tracta de córrer, es tracta d'arribar. I malgrat circular per carreteres nacionals, el paisatge no deixa de sorprendre'm. Muntanyes, rius, embassaments, camps de cereals. És un Marroc molt diferent del que molts imaginem. I aquí arriba un dels moments més interessants d'aquesta etapa. Estem deixant progressivament el domini de l'Atlas i entrant al Rif. I és important no confondre-les. L'Atlas és el gran sistema muntanyós que travessa l'interior del Marroc. El Rif, en canvi, forma l'arc muntanyós del nord, paral·lel al Mediterrani. El Rif és un domini geològic diferenciat del sistema de l'Atlas. Entre tots dos hi ha zones de transició, com el Prerif i la conca del Sebú. A partir d'aquí el paisatge comença a tenir una personalitat diferent. Més humitat, més vegetació, valls més tancades i muntanyes que s'acosten a la Mediterrània.
i arribo a la intersecció amb la carretera N13, la carretera nacional que agafaré ara. L'estart continuava sent el mateix, el carril dret totalment trencat, enfonsat, i alguns trams en obres. I en aquesta etapa torno a trobar-me un vell conegut del viatge, el riu Cebu. Ja n'havíem parlat en altres moments del tour, però avui el torno a travessar. El Cebu és un dels grans sistemes fluvials del Marroc. Neix al mig Atlas i recorre aproximadament 500 quilòmetres fins a arribar a l'Atlàntic, a Kenitra. La seva conca aporta aproximadament un terç de les aigües superficials del país. És interessant perquè el Cebu és també una mena de frontera natural entre paisatges. Al sud tenim el sistema de l'Atlas i al nord cada vegada ens acostem més al Rif. En aquest punt del recorregut em trobo amb el Oued o Ouerga, un dels rius importants del nord del Marroc. Neix a les muntanyes del Rif i recorre una part important d'aquesta regió abans d'unir-se al sistema del Cebu. Les seves aigües tenen un paper fonamental en aquesta zona, especialment gràcies als embassaments que regulen el seu cabal i permeten aprofitar l'aigua per l'agricultura. Mentre faig aquestes fotografies, torno a pensar una cosa que m'acompanya durant aquest viatge. Aquí els rius no són només paisatge, són part de la vida d'aquest territori. Ah, i una coseta, no us oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. Faig una petita parada a Ain de Fali, una localitat de la província de Sidi Kassem, situada a aquesta zona de transició entre les planes del Garb i els primers relleus que ens apropen al Rif. El mateix nom, Ain de Fali, està relacionat amb una font d'aigua natural. Ain significa font. És un d'aquells llocs que potser no apareixen a les grans rutes turístiques, però que formen part del Marroc quotidià que vaig descobrint des de la Moto Guzzi. I de sobte veig una furgoneta camperitzada aparcada al costat del voral. La matrícula antiga de Madrid em crida l'atenció. Tinc la sensació que pot haver passat alguna cosa i decideixo aturar-me. I resulta que són una parella de Barcelona que porta ja 3 mesos viatjant. Tenen una avaria en una manera del radiador i busquen algun material per poder fer una reparació provisional. Jo els vaig oferir cinta americana per sortir del pas i els hi dono uns quants trossos perquè puguin fer una reparació provisional i arribar fins a la següent benzinera. I com no podia ser d'una altra manera, tenien públic. 4 nens de la zona observaven tota l'operació amb una curiositat espectacular. Ara es pot dir que ja estàvem a la serralada del Rif.
En aquesta vall que em queda a l'esquerra, torna a aparèixer un riu que ja havia aparegut al nostre viatge. És l'Owed Low Coast. Aquest riu el vam conèixer en un episodi anterior, quan vaig arribar a l'Ixus i l'Arache. El Low Coast neix al Rif i desemboca a l'Atlàntic a l'Arache. És curiós com a mesura que avanço pel Marroc, alguns paisatges tornen a aparèixer, els rius, les muntanyes i fins i tot algunes carreteres. El viatge comença a tenir memòria. Una de les coses que més m'agrada d'aquestes carreteres marroquines són les petites parades que apareixen pràcticament al costat de l'asfalt. A les carreteres nacionals i especialment en alguns trams de la N13 vaig trobant petits llocs on els artesans exposen els seus productes i pagesos que venen directament allò que han produït. Fruita, productes del camp, objectes artesanals. No són grans botigues ni centres comercials, és el comerç de carretera, el que forma part de la vida quotidiana d'aquest territori. I per al viatger, aquestes parades són també una finestra de la cultura local. Aquí el producte no només té un preu, té una història, unes mans que l'han treballat i una terra d'on prové. I arriba un altre punt interessant de la ruta, la intersecció de la N13 amb la R410. Aquí la carretera, en aquesta intersecció, i el paisatge ens recorda que ja estem plenament dins del domini del Rif. La R410 connecta la zona de l'Arache amb Chefchaouen i travessa aquest territori muntanyós del Rif. Jo, però, continuo per la meva ruta, perquè encara em queda molt de camí fins a Znidek. I després d'una bona estona per la carretera N13, arriba a la carretera P4105. Davant meu apareix una de les ciutats més conegudes del Marroc, Chefchaouen, la famosa Ciutat Blava. Chefchaouen és coneguda internacionalment per l'arquitectura blava de la seva medina i per la seva situació muntanyosa al Rif. Les vistes de la carretera són espectaculars i tenia moltes ganes d'arribar-hi. Però quan entro a Chefchaouen em trobo amb una realitat que no m'esperava. Turistes, moltíssims turistes, carrers plens, activitat frenètica, comerços, cotxes, gent, venedors ambulants perseguint-te. I sincerament, faig unes fotografies, intento captar una mica l'essència del lloc, però decideixo continuar. Potser tornaré un altre dia, però aquesta vegada en temporada més tranquil·la i amb temps per perdre'm pels carrers. I agafo la carretera N2. I ara sí, el paisatge del Rif es manifesta amb tota la seva força. Vaig atravessant les muntanyes del Rif i continuo per la N2, una de les grans carreteres que travessen el nord del Marroc. Aquí la carretera es converteix novament en la meva companya de viatge. Corbes, petites poblacions, muntanyes i valls que van canviant a mesura que avanço cap a Tetuan. Aquesta zona del Rif és especialment muntanyosa. Les muntanyes s'aixequen pràcticament a tocar de la carretera i entre elles apareixen petites valls aprofitades per l'agricultura i per als pobles que trobem al llarg del recorregut. És un paisatge molt diferent del de les grans planes que vaig travessar durant les primeres etapes. I aquesta és una de les coses que més m'agrada viatjar en moto. No cal que passi res extraordinari, simplement avançar, quilòmetre rere quilòmetre, mentre el paisatge va canviant davant dels teus ulls. La N2 té més trànsit del que he trobat en moltes de les carreteres secundàries del viatge. Aquí toca estar més atent, especialment als avançaments
i a les entrades dels petits nuclis de població, però també és una carretera que permet gaudir molt de la conducció. I mentre avanço, començo a notar que el paisatge torna a canviar. Cada vegada hi ha més vegetació, les muntanyes es van obrint i les valls es fan més amples. Estic deixant enrere el riu més interior i m'apropo a una ciutat que té una relació molt especial amb aquestes muntanyes. Tetuan, la ciutat blanca del Rif. Situada en una vall envoltada de muntanyes, Tetuan ha estat durant segles un punt de trobada entre el món marroquí i el Mediterrani. La ciutat està situada al Rif Occidental, en una vall encaixada entre les muntanyes calcàries del Rif, i la seva història manté una forta vinculació amb Al-Àndalus. La seva medina és Patrimoni Mundial de la UNESCO. I ara sí, després de tants quilòmetres de muntanya, la carretera em porta fins a Tetuan. Una nova etapa del viatge està a punt de començar. I finalment arribem a Tetuan. Aquí tot canvia. Els carrers són molt més urbans, els enllaços són molt més ordenats i el trànsit és considerable. M'aturo al costat del riu Martín, i estar aquí em fa recordar una escena de les primeres etapes d'aquest tour, quan vaig travessar Tetuan. Va ser aquí, en aquest punt, on vaig veure l'anècdota del corder que va escapar. Aquell dia mentre circulava, em vaig trobar l'avinguda tota tallada. 2 o 3 cotxes tallaven la circulació de l'avinguda. I resulta que un corder va veure com a millor opció per salvar la seva vida fugir travessant l'avinguda. Era el dia del sacrifici del corder. I el corder segur que alguna cosa s'esperava. Dintre de mi jo pensava, corre que et va la vida. El trànsit a Tetuan, encara que molt dens, el vaig trobar correcte i ordenat si el comparem per exemple amb Casablanca. El vaig trobar equiparable a qualsevol capital europea. Però avui encara em queda un petit ensurt. Quan vaig anar a pujar al morro del casc, vaig notar alguna cosa estranya. Alguna cosa s'estava trencant. No sabia exactament què era, però no em feia gaire gràcia continuar sense comprovar-ho.
A la sortida de Tetuan em paro en un parc comercial, davant d'un supermercat. I aquí ho comprovo. Sí, el casc està trencat. No és una avaria que m'impedeixi continuar, però és d'aquelles coses que et recorden que en un viatge de milers de quilòmetres has d'estar atent a tot. I també aprofito per comprar el berenar. Torno a la carretera, i ara ja només em queda un últim tram. La carretera N16 em porta directament cap a Znídek, Castillejos, i a mesura que avanço, el Mediterrani torna a aparèixer. A l'horitzó apareix la silueta de la península de Ceuta. Fa només uns dies vaig començar aquest tour precisament aquí, i ara hi torno, després d'haver travessat bona part del país. Arribo a Znídek, Castillejos. Torno a l'hotel La Corniche. Ja hi havia estat a l'inici del viatge i vaig quedar content. Té aparcament privat i després de tants quilòmetres és exactament el que busco. La Moto Guzzi descansa i jo també. Però abans de donar el dia per acabat, hi ha una cosa que tinc claríssima. Necessito anar a la platja. Després de més de 370 quilòmetres, travessar l'Atlas, entrar al Rif, passar per Chaschaouen, Tetuan i tota la carretera fins a Znídek, no hi ha millor manera d'acabar el dia. Un bany al Mediterrani. I ara toca, ja m'he banyat abans, però ara nuevo, el bany aquí, a Znídek, a l'estret. I aquí acaba aquesta setena etapa del Tour Marroc en solitari 2026. Avui he deixat enrere Fes. He travessat el sistema de l'Atlas. He entrat al Rif. He conegut una Chaschaouen massa plena de gent per al meu gust. He tornat a trobar-me en rius que ja formen part de la història d'aquest viatge. He ajudat una parella de Barcelona amb una averia. He descobert que el meu casc també comença a donar problemes. I finalment he tornat a veure el Mediterrani. Quan vaig començar aquest viatge, no sabia exactament tot el que em trobaria, i després de 7 etapes començo a entendre una cosa. El Marroc no és un sol país, són molts països dins d'un mateix territori. Les planes, l'Atlas, el Rif, les ciutats, els rius, els deserts, la Mediterrània. I encara em queda molt per descobrir. Això ha estat Tour Marroc en solitari 2026.